Avui us explico un conte que està aquí. Els personatges són... Ai! Oh, no! Ha caigut un camell i un rei. Que avui la història és... Un camell d'Orionis. Que no és la mateixa pàgina que us he ensenyat. És màgic el rei. Comencem. Un camell entra a la ciutat. Carrega un sac ple de regals. Li pregunta al rei quin camí hem de seguir, però l'home està ben adormit. El camell vol despertar-lo amb un crit que desperta la nit. Taxista, que em podria orientar? Un nen i una nena ens estan esperant. Portem uns paquets a molt lluny, però el rei ha caigut en un somni profund. I estic tan perdut. Grimpa, grimpa el camell, grimpa pel fanal. Pobret, perquè el rei està molt adormit, però són molt màgics, però com ho poden fer? Descansa al balcó del pis principal i es topa amb pa i aigua que li han preparat. Però el rei dorm en el carreró i el camell no vol malgastar l'ocasió de tastar unes neules i un torró. Mira el pessebre i es troba atractiu. Ella entra a la bolsa, travessa amb un riu. No queda temps i s'apropa al sofà. Les dents treu amb cura del sac, una bicicleta de colors llampants i unes nines russes i un soldat. El Citu, perquè el Citu també és un soldat. Francès, oi? El Citu no és francès, és català. Mireu. Camell. Torrent surt de la ciutat. La seva joiera buida de regals. El rei es desperta i pregunta on estan. Pot estar tranquil, majestat, contesta la bèstia avançant. Ja l'avisaré en arribar. El sol va sortint i el rei segueix roncant. El sol va sortint i el rei segueix roncant. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat. Bon Nadal, bones vacances de Nadal.